creus que vas? Bort, amic meu! Jo també vaig ser un esclau com tu, patint força temps. Un fantasma encadenat a les illes de l'ombra. Ningú escapa! Havia oblidat com n'eren de tous. Ara sóc lliure per fer el que vulgui. Oh, no! Mira qui tenim aquí, Bort. La mà que t'empresona. Wait! We're friends! Who else would take you in? A little ribbing between friends. Just me and him, Bort, having a laugh. Right, Bort? Right? Un dona i l'altre rep. Hi ha dos cares per cada transacció. El teu malefici és el seu. He's profit, sir. T'agradaria ser lliure, Bort. No sentir mai més el Margini per culpa del teu braç maleït. You can do this. Estimat Bort, hi ha la vida, la mort I després jo. Don't mind the whip. Just a little ribbing between friends.